Què tal? Com estan, amics i amigues? Molt bona vesprada. Benvinguts, benvingudes. Una jornada més a Informatius TV a l'espai d'aquesta, l'única televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà, en el qual, una jornada rere altra, recollim per a vostès els principals punts de l'atenció informativa que s'han generat en aquesta jornada concreta del dimarts, dia 29 de juny de l'any 2021, ací a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Ja sabem que ho fem entorn a quatre principals notícies que abordem en forma d'audiovisual en aquest espai, però que són moltes més les que composen l'actualitat de cada jornada a l'interior de la província d'Alacant. Totes elles les tenen al seu abast de la nostra pàgina web www.tv-a.es, que tenen ara mateix a les seues pantalles. Ahí poden trobar no sols les informacions d'aquesta jornada i de les immediatament anteriors, sinó també una extensa hemeroteca que abarca ja vora 10 anys d'existència d'aquesta casa, així informant i entretenint, com no pot ser d'altra forma, a les 32 localitats que composen les comarques de la muntanya alacantina. Però és moment ja d'entrar en matèria per a conèixer aquestes quatre principals informacions que seleccionem per a vostès sempre sota criteris periodístics i de varietat per a abastir a totes les localitats que conformen l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. I anem a començar amb una notícia que ens porta a parlar de cultura. Ja sabem que ha sigut un dels àmbits més perjudicats durant els pitjors mesos d'aquesta pandèmia de la Covid-19 que es porta afectant des de mitjans de març de l'any 2020. Parlem ni més ni menys que de la novena edició de Jazz amb la Manco, un programa que busca apropar la música jazz a les localitats que composen l'ens supracomarcal de l'Alcoià i el Comtat. És la novena edició, com deien, d'aquesta iniciativa que també dona l'oportunitat a diferents autors i músics de les nostres comarques de poder tocar en directe en temps en els que, com dèiem, ha sigut ben complicat per a ells poder dur a terme la seva tasca cultural, poder posar davant del públic les seues evolucions musicals i també, de passo, entretenir-los en una època com la que s'apropa a continuació, que és l'època estival, l'època de les vacances, on habitualment més persones tenen temps lliure. Comença el proper dissabte, concretament a l'Ibancada de la ciutat d'Alcoi, amb una programació en la qual tindrem l'oportunitat de gaudir de la música de Moisés Olcina i de la seva neboda, que de fet tindrem oportunitat també de Masia TVA, gràcies a la nostra companya Jovall i en el Mosaic de les Comarques, de conèixer un poc més al voltant de com va articular-se aquest concert en concret i també, com no, una part del Festival de Jazz amb la Manco. 13 localitats seran les que es vegin beneficiades d'aquesta programació que compta amb la col·laboració del Jazz Club El Mussol, que com saben és un dels principals artífexs de la difusió del jazz ací a l'interior de la província d'Alacant. És la primera de les informacions que volíem subratllar-los en aquesta nova edició d'Informatius TV. A continuació anem a desplaçar-nos fins a altra de les nostres localitats, concretament a la ciutat de referència de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, com és la ciutat d'Alcoi. Concretament, fa just d'un any, el dia 29 de juny del 2020, va ser activat el servei de cita prèvia de l'Ajuntament en una temporada en la que la pandèmia obligava a evitar la pràctica totalitat o el màxim possible del contacte social, del contacte humà. Per a evitar la proliferació de casos de coronavirus, l'Ajuntament d'Alcoi, al igual que pràcticament tots els ens administratius, independentment de la seva vessant, parlem de sanitat, per exemple, van enllestir formes de funcionar més telemàtiques, utilitzant les noves tecnologies per a demanar, entre altres, cita prèvia per a ser atesos i evitar així aglomeracions de personal. És el que va ocórrer a l'Ajuntament d'Alcoi, que va posar en marxa aquesta aplicació de cita prèvia que ha sigut consultada per més de 46.000 persones, en aquest cas 46.000 peticions són les que s'han formulat mitjançant d'aquest sistema. La majoria d'elles provenen del servei d'informació al ciutadà, degut a que durant molts mesos molts ciutadans s'han vist dificultats a l'hora de posar-se en contacte amb les administracions o de dur a terme els seus tràmits burocràtics que necessitaran avançar, estiguera la Covid-19 o no estiguera la Covid-19, necessitaran una solució. Així que just un any d'ús d'aquesta aplicació a l'Ajuntament d'Alcoi i més de 46.000 cites prèvies són les que s'han demanat a la capital de la comarca del Comtat per aquest servei telemàtic que entra dins, lògicament, de les tendències de ciutat intel·ligent o de Smart City que està implantant Alcoi des de fa anys i que esperen convertir-la d'ací el 2030 més encara en un referent en aquest vessant a tota Europa. És la segona
de les informacions que teníem per a vostès en aquesta nova edició d'Informatius TVA. A continuació anem a parlar-los d'una campanya que ha sigut presentada avui per part de la Generalitat Valenciana. Parlem de la campanya Stop al Foc. Ja sabem que any rere any Generalitat enllesteix aquest sistema que comprèn també un reforç tant de l'atenció telefònica via servei 112, que saben que és el nombre de les emergències, així a la Comunitat Valenciana en general a totes les comunitats autònomes espanyoles, i també inclou un reforç dels efectius i els vehicles que van a operar a tota la Comunitat Valenciana per a impedir la proliferació d'incendis forestals. Però aquesta campanya, a banda de reforçar els serveis d'extinció i d'informació, també comprèn una campanya de conscienciació per a la ciutadania en general. A ells se'ls demana respecte cap a la natura, cap al medi ambient i cap als nostres espais naturals, i també la màxima precaució quan vagi a fer-se ús d'ells. Això suposa que no han de dur-se a terme comportaments que puguen posar en risc aquests paratges naturals. Parlem, per exemple, de l'estacionament de vehicles calents en zones on hi hagi vegetació, menys encara si és vegetació seca, de no encendre foc sota cap concepte, i especialment quan existís risc màxim d'incendis forestals. Ja sabem que pràcticament són totes les jornades de l'estiu les que estem en aquest risc d'incendis, d'una banda per calor i també per les jornades de vent que tenim especialment d'ací a les comarques de l'interior de la província d'Alacant, considerades, com saben, com el pulmó verd de les terres alacantines. Així que, per favor, tota la prudència del món, tota la precaució i tot el respecte cap a les nostres superfícies naturals per a gaudir d'aquest estiu. Però per davant d'aquestes informacions els volíem destacar una en concret. Té a veure amb la reactivació del teixit associatiu veïnal, en aquest cas, a la vila d'Ibi. Un teixit associatiu veïnal, unes associacions de veïns que durant els darrers mesos han restat aturades en la seva tasca degut precisament a la pandèmia de la Covid-19, que ha modificat pràcticament tots els comportaments habituals en tots els indrets de la societat i a totes les localitats del nostre entorn. Unes associacions de veïns que han tornat ja a la feina, a començar a veure què és el que necessiten els seus respectius barris a la vila joguetera, però s'han donat compte de que l'eina més habitual per a contactar amb l'Ajuntament és l'eina telemàtica, i que moltes d'elles que van haver de renunciar, afirmen, el passat 2020 a la seva subvenció municipal per a destinar aquests fons a ajudar a les víctimes de la Covid-19, no tenen ara, diguem, la possibilitat d'operar perquè, entre altres, s'han trobat que no tenen aparells tecnològics i a vegades ni tan sols connexió a internet en les diferents seus, que a banda també necessiten un manteniment. Aquests ens funcionen amb les aportacions dels propis veïns i també amb les subvencions municipals, que, com dèiem, en 2020 no han tingut, almenys no han tingut en el seu grau habitual, i això els impedeix reprendre la seva tasca en condicions normals. Per això han demanat a l'Ajuntament d'Ibi col·laboració, almenys per a poder abastir-los d'aquestes necessitats de connexió a internet i d'aparells tecnològics amb els quals poder dur a terme les reunions que esperen continuar mantenint amb el consistori Vence. És una informació que els ampliem a continuació. El teixit associatiu és una de les senyes d'identitat de la immensa majoria de les poblacions que composen les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. N'existeixen de tots els tipus: empresarials, esportives, socials, culturals i també veïnals. De fet, aquestes últimes s'han configurat en un dels principals actors en els processos per a aconseguir millores urbanes a cadascun dels barris d'una determinada població. Alcoi i Ibi destaquen en aquesta vessant a l'interior alacantí. Aquests ens s'han vist afectats pels més de 15 mesos que han transcorregut en pandèmia. El virus ha impedit el normal funcionament de qualsevol indret de la vida quotidiana, que a poc va recuperant-se. De fet, les associacions de veïns i berudes han començat de nou a reunir-se per a detectar les principals mancances dels seus barris i demanar a l'Ajuntament d'Ibi que li doni respostes. Però ho fan després d'haver renunciat, afirmen, a les ajudes municipals per a que foren destinades a pal·liar els efectes de la Covid-19 entre els més desafavorits en 2020, cosa que pot repetir-se, intuïixen els veïns, també enguany. Tenemos reuniones con el ayuntamiento para hacerles llegar todas las necesidades que tienen nuestros barrios, vecinos y sedes. Hay asociaciones de vecinos que tienen unas necesidades distintas que en otras
asociaciones, pero todos más o menos pedimos lo mismo: el mantenimiento de nuestras sedes. También es cierto que por temas de la pandemia, las asociaciones de vecinos han sido paralizadas al 100%. Hemos recibido una parte de la subvención para gastos mínimos que tenemos en cada y una de nuestras asociaciones. Aquest fet comporta importants limitacions per a uns ens que, en circumstàncies normals, no tenen massa fluïdesa econòmica. D'ací que demanen al consistori que, si han de seguir funcionant telemàticament, els aporten mitjans per a fer-ho, com connexió a internet o dispositius per a connectar-se a la xarxa. A banda, les associacions de veïns volen tindre més veu en l'acció municipal i han demanat a l'Ajuntament ser incloses en el Consell Econòmic i Social d'IBI. És l'ens encarregat d'avaluar la situació de la Vila Joguetera en aquests dos àmbits i donar respostes als problemes que apareguen. Y todo sigue el curso habitual, el año que viene podremos volver a celebrar toda clase de fiestas y tradiciones e incorporaremos las actividades habituales en nuestras sedes. La Federació d'Associacions de Veïns d'IBI s'enfronta ara a un procés de renovació després de la renúncia del seu president per motius personals. I després de conèixer amb més profunditat aquesta principal informació que volíem destacar-los en aquesta nova edició d'Informatius TVA, jornada de dimarts, dia 29 de juny de l'any 2021, avui sí recuperem la nostra habitual entrevista, com sempre, centrada en temes d'actualitat. I avui saludem a Lucía Caballero, ella és agent de policia local a la ciutat d'Alcoi. Lucía, molt bona vesprada, benvinguda a TVA. Hola, molt bona vesprada. Amb ella volem comentar una de les iniciatives que ja porta anys duent-se a terme a la ciutat d'Alcoi. A més, Lucía, si no m'equivoque, Alcoi té premis també degut a la línia d'actuació respecte a la seguretat viària que es du a terme específicament amb tota la ciutadania, però amb especial atenció als més menuts perquè entenguen des de ben joves com s'ha de circular correctament, independentment de si vas amb cotxe, de si vas a peu, de si vas amb bici o amb qualsevol altre vehicle, no és així? Sí, sí, nosaltres fa 60 anys que el COI està dedicat a l'educació viària d'una manera o d'una altra. Entonces, pues, sí que és de deberes que han tingut premis per la nostra trajectòria. A més, fa dos anys, crec que són dos anys, dos o tres anys, ens van donar un per com estem donant ara en l'actualitat en l'educació viària. Entonces, pues, estem molt contents, la veritat. Això arriba en un moment, bueno, els premis ja han vingut abans, però ara és un moment en el que cal reprendre les accions des del departament que vos dediqueu a la seguretat viària i específicament a traslladar-los als més joves, com és la campanya d'educació viària que torneu a posar en marxa des de la policia local. En què consistís concretament? Sí, bueno, primer pues, això, que han tingut un any molt dur. Malgrat això, doncs, hem tingut prou xiques que enguany han disfrutat amb nosaltres de l'educació viària. I tractem els xiques des de 5 anys fins a tercer de l'ESO. Fem 5 anys, segon, quart, sisè i tercer de l'ESO. I s'adaptem a cada un a la seva edat. Comencem doncs, de forma informal i doncs, en tercer de l'ESO ja és molt més concret, molt més dur. Tractem els accidents de trànsit. I pues, els més xicotius, per exemple, pues, tenim una ADA que ve al COI i tracten ells, o sigui que es posem al nivell de cada curs. Què és el que se li tracta de traslladar per a que entenguen, no? Que cal tindre cura quan circules, com deia jo abans, independentment de que vagis en vehicle o a peu, quina importància té que entenguen aquests paràmetres sobre la circulació ja des de ben xicotets? Què es pot evitar cara al futur? Home, pues, sobretot li expliquem que això és per a salvar vides, per a tindre accidents zero. Per exemple, quan la fa de visitar el COI, pues, el primer que diu és que l'alcalde està molt preocupat per els accidents de trànsit i que ve a solventar aquest problema, però és que sí que siguen els nostres consellers. No? Després ja, a partir de quart i sisè, en guany en especial, i tercer de l'ESO, pues, hem intentat parlar dels vehicles de mobilitat personal i dels patinets i les bicicletes elèctriques, que abans d'eixir la norma i l'ordenança municipal, doncs els pares han comprat a xiquets una sèrie de vehicles que ara potser no poden utilitzar-los, perquè en el COI els vehicles de mobilitat personal són per als majors de 16 anys. Entonces, doncs, expliquem que si
va de 6 km l'hora fins a 25 km l'hora, és un vehicle de mobilitat personal, no és una joguina, i per tant no poden utilitzar-ho. Si tenen un vehicle de mobilitat personal en les seues cases, doncs tenen que veure quina velocitat té aquest vehicle. Tot això, Lucía, ve arrel precisament d'aquesta ordenança municipal que porta poc temps ja en vigor, però que estableix regulacions, entre altres, a aquests vehicles, suposo que buscant, lògicament, protegir, no?, la major quantitat de vides de persones i també d'elements materials. Clar, per supost, aquests vehicles no contaminen, no? És el futur, però hem de tindre una bona utilització d'ells i saber com han de fer-ho. Llavors, nosaltres estem ahí perquè des de la infància pues, tinguin aquests coneixements. A banda d'això, ho traslladen a casa, als seus pares. Han fet uns tríptics que es donem als xiquets i bueno, fem una sèrie de la xerrada, li ensenyem una sèrie de diapositives i de vídeos que va relacionats en el bonus de les noves tecnologies vials. Aquests vehicles, en el cas dels més menuts, com deies, no són joguets, es tracta de vehicles de mobilitat personal que comporten els seus riscos. Tenen més riscos que beneficis, per dir-ho d'alguna forma, sobretot en el cas dels més menuts? Home, els pares han de tenir un control, jo crec que especial, en l'ús dels xiquets. Clar, un menor, el seu cos és molt més sensible que el d'una persona major i, per tant, pues, és molt més perillós. A més, pues, és com la bicicleta, no tenim res que ens protegisca i el nostre cos és el que està més en perill en aquest tipus de vehicles. El vianant és el més sensible de la cadena, però després ja comencem per els vehicles de mobilitat personal i les bicicletes. Heu constatat en dades un increment d'aquest tipus de vehicles a la ciutat i no sé també si de la sinistralitat o dels incidents que poden produir-se d'ells i en quin grau això fonamenta també la normativa municipal? Sí, l'any passat ja han hagut algun accident en aquests vehicles i bueno, també la ciutat va orientada per a una mobilitat sostenible, una ciutat de velocitat 30, que és el que està fomentant, i n'hi ha carrers que han peatonalitzat. Per tant, la utilització d'aquests vehicles pues, és una suma més a tot l'objectiu que té l'Ajuntament. Sostenibilitat, mobilitat sostenible, el creixement d'aquests vehicles, això sí, per fer un poquet de pedagogia també, està prohibida al COI per a menors de 16 anys, si no m'equivoques, el que has comentat? Sí, sí. En Alcoi, els menors de 16 anys no poden utilitzar un vehicle de mobilitat personal. Els patiners que no tenen motor, per exemple, els xiquets estan obligats a dur casc fins als 16 anys, que això tampoc ho sap molt la gent, això doncs, nosaltres ho diem en les classes, no? Diem un poc tot el relacionat en aquest tipus de vehicles. Pues, per exemple, que el segur no és obligatori, però és recomanable, que val molt pocs diners i val la pena que si utilitzem aquests vehicles per a desplaçar-nos, pues que fem-nos d'un segur. Lucía, per a vosaltres que esteu en contacte amb aquest tipus d'iniciatives, almenys més menuts, per a educar-los viàriament, quina sensació teniu després d'un any complicat, no? Com ha sigut el 2020 i pràcticament fins ara, amb totes les restriccions, amb la impossibilitat de dur endavant aquestes accions formatives, com teniu el cos al poder recuperar-les? Home, estem molt contents. Per exemple, vaig a comentar-te, nosaltres, si anualment tenim pues, 3.500 alumnes, més o menys, enguany és la meitat, 1.400 o per ahí. Però tots els que han vingut, bueno, molt contents, ells i nosaltres. Crec que s'han transmitit pues, alegria i carinyo mutu perquè, pues, per això, perquè ha sigut un any molt especial i molt dur per a ells. Sobretot li han donat l'enhorabona de lo ben que lo estan fent i, bueno, i això. Són els nostres ciutadans del futur, per tant, hem de tenir un vincul molt especial en ells. O no dueu a terme, perquè sé que hi ha instal·lacions que estan adequades, no?, per a que inclús els mateixos xiquets puguen experimentar d'alguna forma com és conduir i què és el que s'ha de respectar i al mateix temps conèixer les senyals de trànsit. Sí, nosaltres tenim una aula específica per a l'educació viària, però també tenim un parc mòbil. Els col·legis que no poden vindre per el motiu que siga, nosaltres es traslladem a aquest centre. Lucía, ja per acabar, què creus que pot passar cara al futur, per exemple, amb els vehicles de mobilitat personal, no per als menuts, lògicament, que ací a la ciutat d'Alcoi estan prohibits, però creus que és una alternativa real de futur que acabarà, diguem, no sé si substituint, però sí minimitzant l'ús del vehicle personal?
Sí, home, jo penso que sí, per economia, per sostenibilitat, per moltes coses, sí que és el nostre futur. El que esperem que anem conscienciant-se les normes, sobretot el que estem observant un poc en Alcoi, pues, saber per on tenim que anar, si per la calçada i per la vorera i quan no tenim que anar. Per exemple, això és una cosa que és un... tenim que guanyar-se-la, o sigui, tenim que anar conscienciant a la gent que això té que anar, els vehicles de mobilitat personal no poden anar per la vorera, tenen que anar per la calçada, que estarà, pues, una... és ahí un poc, no ho fan molts, no? Tenim que anar poquet a poquet. Lucía Caballero, un plaer haver conversat amb tu a ser Informatius TV, que ens hagués aclarit un poc, no?, tots aquests paràmetres, que, perquè ja els dèiem, fa poc temps que està en vigor aquesta normativa de circulació que és nova a la ciutat d'Alcoi i que ha tingut, entre altres, en compte paràmetres com els dels vehicles de mobilitat personal. Un plaer, de nou, moltes gràcies per atendre'ns i molta sort en la vostra tasca. Bueno, gràcies a vosaltres per comptar amb vosaltres, eh? Igualment, ha sigut un plaer. Un fort abraç, cuideu-vos molt, Lucía, gràcies. Igualment. Les paraules d'una de les agents que s'encarrega de formar els menuts a la ciutat d'Alcoi en seguretat viària per a que en el futur siguin ciutadans conscienciats que coneguen bé com es pot evitar la sinistralitat i els accidents que lamentablement deixen seqüeles i en el pitjor dels casos s'emporten alguna vida que altra, com ja hem tingut ocasió desgraciadament de conèixer a les nostres localitats. Amb aquesta entrevista tanquem la segona part d'una nova edició d'Informatius TV perquè no se'n vagin. Tornem de seguida amb l'actualitat meteorològica. Moment per a l'actualitat meteorològica, ja saben, la darrera de les tres parts que composen aquesta nova edició d'Informatius TVA. I com sempre, prestem atenció a les previsions que es trasllada a l'Agència Estatal de Meteorologia per a conèixer què cal esperar cara a la jornada de demà, dimecres, dia 30 de juny, el darrer dia d'aquest sisè mes de l'any 2021. Això suposa que travessem l'Equador ja d'aquest any també complicat degut a la pandèmia de la Covid-19. I ho farem amb una jornada variable. De fet, ja veuen que en funció de quina situació es troba cadascuna de les localitats podem tindre major nuvolositat que en altres punts. Per exemple, a la Foia de Castellà no esperem massa nuvolositat, que sí esperem que siga més compacta cap a la Foia d'Alcoi i cap a la resta de la comarca del Comtat, encara que anirà variant per població. En situació ben variable, com poden comprovar, que anirà millorant conforme vagin passant les hores en aquesta jornada. A més, esperem l'entrada de vents del sud amb una velocitat no massa notable, 10-15 km per hora, però un vent del sud que ja saben habitualment comporta en estiu, sobretot calor, igual que el vent de l'oest, el conegut com a vent de ponent. De fet, a bona part de les nostres localitats anem a superar els 30 graus de temperatura màxima, mentre que les mínimes estaran en tots els casos per damunt dels 15 i en algunes localitats aproximant-se als 20. Ja saben que pràcticament en poquets graus per damunt dels 20 estem parlant ja de nits tropicals en les quals costa conciliar la son. I estem en estiu, així que no podem dir que estiguem fora d'allò que és habitual en aquestes èpoques de l'any. On sí estan fora d'aixòs màrgens és, per exemple, a Rússia o a Canadà, on avui han batut el seu rècord mundial, rècord concretament del país de Canadà, en aquest cas, de temperatura màxima, superant els 47 graus i mig a una terra on habitualment sol haver neu, per exemple. Bé, això és la previsió que ens trasllada l'Agència Estatal de Meteorologia i com cada dia és moment per a recordar-los que vostès poden convertir-se en protagonistes d'aquesta secció de la meteorologia amb la qual els diem adeu una jornada més així a Informatius TVA. Sabem que tenen diverses formes de col·laborar amb nosaltres. Una és el correu electrònic que tenen ara mateix en pantalla, horatge@tv-a.es, i l'altra són les nostres xarxes socials. Per totes dues vies poden fer-nos arribar les imatges com han fet els nostres següents col·laboradors. Amb ells anem a posar punt i final a aquesta nova edició d'Informatius TVA. La primera imatge ens arriba des del terme municipal d'Onil i ens reflecteix via la càmera de Lucía Sánchez en el matí d'aquest mateix dimarts al voltant de les 11 hores alguna de les situacions que es donen damunt de la localitat de la Foia de Castalla, com aquestes curioses formes que ens deixen els núvols, núvols alts, núvols gens compactes, com poden comprovar, encara que sí que hem tingut algun núvol d'evolució per damunt de les nostres comarques, a ser l'interior de la província d'Alacant en aquesta jornada de dimarts, però per norma general la nuvolositat que hem tingut en aquesta jornada ha sigut com la que apareix en aquesta imatge captada des d'Onil.
A continuació ens anem fins a Fontanars dels Alforins, una localitat que, com saben, es troba pràcticament en el límit entre les províncies d'Alacant i València. És una fotografia que ens fa arribar Paco Sempere. Al voltant de les 10 hores d'aquest matí, aquesta era la situació meteorològica que tenien aquesta població, on veuen també que en aquestes imatges es capta a banda de les mates de la banda, entre altres, es capta aquesta nuvolositat que també veiem en la instantània anterior. Ja veuen aquests núvols que pareix que són arrossegats com si fos una espècie de rastrillo que va deixant aquesta curiosa forma al cel. I pareix que avui això ha sigut un dels elements que més ha sorprès els nostres col·laboradors habituals, perquè Miguel Velda des de Banyeres també es feia arribar al voltant del migdia una nova instantània en la qual captava aquesta curiosa forma de la nuvolositat que tenien damunt de les nostres comarques en una jornada en la que també hem parlat de cels assolellats, encara que amb aquests núvols d'evolució que en principi no coneixem hagin tingut repercussions en forma de precipitacions hacia l'Alcoi, al Comtat i la Foia de Castalla. Bé, amb aquestes instantànies, com sempre, que agraïm als nostres col·laboradors, anem a posar punt i final a una nova edició d'Informatius TV en aquesta jornada de dimarts, dia 29 de juny de l'any 2021. Ja sabem que conforme acaba aquest espai tenen cita amb la meteorologia en format ampliat de la mà del meteoròleg de referència a la Comunitat Valenciana, Jordi Payà, per a nosaltres com no. És un plaer tindre-lo així tots els dies amb nosaltres col·laborant. Seguidament arribarà nova edició dels informatius del grup ESAB, en els quals les televisions comarcals i de proximitat recollim l'actualitat de caire regional, però sempre des d'aquest prisma de televisió de proximitat i d'allò que interessa als seus veïns més de proximitat, com no pot ser d'altra forma. Res més per avui, nosaltres tornem demà a partir de les 8:30 de la vesprada, com sempre, per a recollir per a vostès els principals punts que han format part de l'actualitat en una nova jornada, la que serà, com dèiem feia uns minuts, la darrera d'aquest sisè mes de l'any 2021. Ja sabem que conforme acaba aquest espai, ja els ho hem dit, arriba als informatius del grup ESAB, avui amb notícia important de l'evolució de la Covid-13 contagis a les nostres comarques en la darrera setmana, més de la meitat d'ells, 7 concretament de la ciutat d'Alcoi, que no han impedit que la incidència hagi baixat fins als 21 punts, 21 casos per cada 100.000 habitants, per davall de la mitjana autonòmica, que per cert ha augmentat ja per damunt dels 75 punts i ja no estem en una situació tan bona com ho estàvem fa escasses setmanes a tota la Comunitat Valenciana. Això sí, el Departament de Salut d'Alcoi és un dels tres millors, millor situació de nou en nova normalitat, així a tota la regió. Res més per avui, que tinguin una molt bona nit, siguin feliços i com sempre, moltes gràcies per llegir TVA per informar-se.